Beatles, trapelles del centre obert a Esquitx. Molt bé! Atalla! Mirau-la! La reina Fusina! Barcelonina! Plena feminitat i vostès, queda inaugurat el Carnaval de Barcelona perquè em dic reina Vall... Que el rei Carnestolta sóc jo! No. L'autèntic! El de sempre, home! El de tota la vida! No sap què fer! Sembla... Està bé! Està bé! Tu guanyes! Avui, que és temps de màscares i disfresses, podem escollir dues coses, o posar-nos-les o arrencar-les! Sí, senyor! I jo avui proposo que les arrenquem! I aquí els hi podem arrencar? Deixa'm pensar... Jo li arrencaria primer... Doncs... els mentiders! Els polítics mentiders, els banquers, els que ho gestionen tot malament. Són polítics bla, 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 bla. I sobretot, nois, que visqui aquest carnaval!